vosaltres us heu quedat a les ganes de saber si trobarien el document original. Fins i tot algú m'ha enviat informació d'on trobar-ho. Doncs sí, ja el tenim. No sé com no ho vaig veure des del principi, si ho tenia davant dels nassos. El problema que vaig tenir va ser d'enfocament. No es tractava d'una donació, sinó d'un conveni. De la pròpia estructura del document, així es deriva. El que passa que jo em vaig centrar en la paraula donació. La gestió documental requereix una visió global i alhora analítica. El document es trobava a l'arxiu administratiu, a la sèrie convenis, així de fàcil o de difícil. Ha estat un procediment en què intervenen diversos actors, economia, cultura, oficina web, contractació administrativa, cadascú d'ells participa d'un tràmit concret. Ahir els circuits administratius. Tan complexes a vegades com els circuits de Fórmula 1, voltes i voltes complicades per arribar sempre a un únic punt. Amics, altres casos ens esperen. Ja, grava. Ai, perdó. Es la podrà fer arribar per correu electrònic? Sí, d'acord. Molt bé. Estàs parlant. Vale, talla. Dos, tres, grava. Mercè, sisplau, escolta. Perfecte, Mercè, superbé. Massa ràpid i de veu perfecte que no s'ha vigilat encara. 4.891 del dipòsit PA. Vaig a buscar-lo. Vaig a buscar-lo. Ara m'has tret lo... Tira cap allà, és que m'has tret lo, la foto del quadre. Mira càmera. Aquella jaqueta sonosa, a mi no, però... Quan dins. El problema és que és un fax tèrmics que no es visualitza correctament. Saps on podem trobar l'original? Sí, ostres, quina mema, és com és un fax tèrmics que no es visualitza correctament, malament. Els fax tèrmics. D'acord, Mercè, t'ho miro, eh? Ja, va. Té, fela. No, que no trucaves. Ja. Hola, noies. Hola, Mireia. Hola, mireu, estic buscant un decret de l'any... No, tornem a començar. Ah, aquesta... Nosaltres tenim els orígens. Ens posem en situació, no? Apareixerà el document de donació, no fem? Com? No sé com. I ara està quedant bé, eh? Si tot algú m'ha enviat informació, per... Ho feies bé, ho feies bé.